La reforma de la plaça Vicenç Ferrer i la millora de l'enllumenat de la piscina municipal d'Orlistrobl han estat els dos projectes més votats en els dos processos de pressupostos participatius del 2015. Ahir es van obrir les urnes i es va fer el recompte dels vots dipositats pels calellencs en un acte obert al públic i supervisat per la secretària de l'Ajuntament de Calella. En no superar la partida destinada a inversions de millora de les instal·lacions esportives municipals, en aquest àmbit d'actuació també es podrà realitzar el projecte projecte per tornar a marcar la pista del Pavelló Municipal d'Esports del Parc del Mau i dotar-lo d'un sistema de megafonia. La plaça Vicenç Ferrer, amb 799 vots, ha resultat la proposta escollida per dur a terme una actuació de reforma amb una inversió prevista de 100.000 euros. El regidor de Participació Ciutadana, Marc Buch, assenyalava que el resultat de les votacions estableix una priorització de les actuacions, però que en cap cas es desestima el projecte de la plaça Catalunya. La majoria ha dit ha entès, bueno, o creu oportú doncs, que sigui la plaça Vicenç Ferrer la primera que s'executi, però des de l'equip de govern sempre hem dit doncs, que entenem que tots els projectes, els, projectes són necessaris i no vol dir doncs, que la plaça Catalunya no s'hi actuï el dia de demà, sinó doncs, que tindrem en compte que cal fer una renovació, que es pot executar doncs, en fases, es pot anar fent doncs, mica en mica i per tant doncs, també la plaça de Catalunya tindrà doncs, la, la seva inversió. El recompte es va fer ahir a la sala de plens de l'Ajuntament de Calella sota la supervisió de la secretària municipal i del regidor de Participació Ciutadana, Marc Buch, en presència de tres observadors designats pel Consell Municipal de Convivència i Participació. Dels 1552 vots recollits durant el procés de votacions, 630 han donat suport a la proposta per renovar l'il·luminat de la piscina municipal d'Orlíthrobs, pressupostada en 26.030 euros i a iniciativa del Club Natació Calella. En no superar la partida prevista i d'acord amb les bases reguladores, també es podrà executar el segon projecte més votat. En aquest cas, hi havent obtingut 430 vots, el que permetrà tornar a marcar la pista de joc del pavelló municipal d'esports del Parc del Mau i equipar-lo amb un sistema de megafonia. Les entitats promotores dels projectes valoraven a nit el resultat, tot assenyalant els beneficis que reportarà en l'ús diari dels equipaments. Han hagut moltes votacions, no esperaven tanta, però bueno, ha sigut una cosa molt, molt maca, ha participat molta gent, i ara doncs, el que aconseguirem serà tenir una mica més llum a l'hora que fa falta la llum, perquè la instal·lació és molt antiga i no és tan sols la llum, sinó que faran tota la instal·lació nova que a la piscina li feia molta falta. En nom del bàsquet ens, ens, permet doncs, fer una tercera pista per encabir els nanos, perquè ara la tercera pista queda molt petita i així ens podem encabir els nanos i, i en tema de rotació d'horari doncs, va molt bé, estem més esponjós en el pavelló inclús també la, la megafonia també ens anirà bé per pel tema de partits i tema d'entrenaments. Compartim espai i els problemes i les mancances són comunes. El govern farà una valoració del procés participatiu un cop es reuneixi al Consell Municipal.